Els veïns del barri La Unió han celebrat juntament amb l'alcalde i els membres del consistori el final de la remodelació de tres trams del carrer Aranyó, l'encreuament amb el carrer Sant Marià, el passatge dels col·legis i el carrer de Federico García Lorca, entre 2 de maig i 11 de setembre. Avui comentava precisament amb el president de la xarxa comercial com a resultat d'aquesta reforma d'Àngel Aranyó, de Sant Marià i de Federico García Lorca, els comerciants han notat com passa més gent, com hi ha més activitat en aquesta zona. Els veïns també, evidentment, el poder circular amb més comoditat, el que fa és que sigui més agradable la ciutat i en aquest cas que sigui més agradable aquest barri. Entre les millores efectuades a Sant Marià cal destacar l'ampliació de les voreres i el nou carril d'aparcament de zona blava per comerços. El passatge dels col·legis és ara d'ús exclusiu per vianants i compta amb noves papereres fetes amb materials reciclats i un grup de contenidors subterranis a l'encreuament de Sant Marià amb Salvador Baroner. Lo que más me gusta son los contenedores. ¿Y por qué? Por la higiene. Por la noche se puede andar por aquí porque hay mucha luz y la verdad no es como antes. Esto ha cambiado muchísimo. El tram reformat del carrer Federico García Lorca prioritza els vianants amb voreres més amples i un sol carril d'aparcament. A més, té l'accés i la sortida pel carrer 11 de setembre i està blocat amb pilones per la banda de 2 de maig. En el cas de Federico García Lorca, per exemple, és l'entrada a l'escola El Garrofer, l'antiga escola Ferro, i per tant això suposa també una pacificació del que és el trànsit, del que és també l'entrada a l'escola. En tots els casos, les reformes han servit per adequar la il·luminació respectant les normatives contra la contaminació lumínica i adaptar el recorregut a les persones amb disminució visual i de mobilitat. La passejada inaugural ha acabat amb una xocolatada popular.